Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest debat a bat, un debat a bat avui que parlarà de temes molt generals i ho farem amb el director d'Eix Diari, en Carles Castro. Carles, gràcies per acompanyar-nos. Amb l'Eulàlia Sòria, l'Eulàlia del diari, ara l'Eulàlia de Canyelles. Sempre portes una cueta darrere. El meu pare, pobret, és que se li ha utilitzat tan poc el cognom. Sí, l'Eulàlia Sòria. L'Eulàlia Sòria en honor al seu pare, perquè si no és veritat que... I el Jordi Lló, també periodista de la nostra ciutat, de Vilanova i la Geltrú. Molt bé, parlem de Carnaval. Jordi em volia parlar de Carnaval, no? Parlem de Carnaval, no? Bueno, perquè ens has fet una mica la minuta d'avui. El plànic, sí, el plànic. Fixa't que diu parlarem de Carnaval. Parlar fins que s'hagi passat, no? Sí, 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 perquè ja no ens dona temps. Fixa't que ell diu parlarem de Carnaval i ha mirat de seguida el Carles Castro. És molt significatiu. Ja s'estan preparant què faran el dia del Vidalot. No, no, ens havíem... Hores... No, hores de... És que aviam. Sí, sí, sí. El dia del Vidalot ens trobàvem el dilluns. Per decidir què fèieu el dimarts, em consta. Sí, a la tarda. I les coses anaven. Fluïen. Sí, fluïen. Això sí. Això és així. Sí, sí. Però es feien unes disfresses del no-re apabullants, eh? Bueno, és que jo crec que la gràcia a Vilanova, no ho sé, jo crec que el fer disfresses del no-re i amb una mica d'enginy és el que toca, no? Sí, sí, no cal preparar-ho tant d'instal·lació i ja està. De tota manera, el Carnaval a dia d'avui, que encara ens falten 3 setmanes, no? Realment el que està bullint és els problemes de les banderes de gent jove de trobar lloc per apuntar-se, perquè l'agrupació està tancada, la puput està tancada, vull dir, hi ha tota una sèrie que ja estan col·lapsades. L'altre és el gran temazo del preu dels carmels, perquè, clar, diverses persones... Ahir em van dir que era l'ecocaramel, 5 euros al quilo. 5 euros al quilo, sí, sí. 5 al quilo? Al quilo, al quilo. Bueno, clar, la major part de gent... amb 2 persones, concretament, amb 2 àmbits molt diferents, i les 2 m'han coincidit a explicar-me el mateix, que clar, que han estat fent 4 comptes, els 40, entre 40, va, de 35 a 45 euros, les més barates, d'inscripcions a les comparses, 70 euros llogar la vestimenta, els carmels, l'esmorzar en banda, clar, tothom diu, bueno... El dinar? El dinar. Caramels els reduirem molt. O sigui, em sembla que aquest any són de colors, però aniran... Aviam, és normal que vagin reduïts, eh? Sí, sí. O sigui, penseu que abans tiràvem 30 quilos, eh? Per això et dic, eh? 3 per 5. No els he tirat mai 30 quilos. Aviam, Jordi... Tu començaves a la segona ronda. Tu començaves, exactament, és que anava a dir, tu començaves a la segona l'any que no et deixaves la pobra compercera a la porta. Això també ho havies fet, eh? Jo he sigut el pitjor compercera de la història. No, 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 si és veritat, si ho diu ell, eh? No, no és així. I no ho dic jo, vull dir, qualsevol... No, no, ho diuen les comparceres que ha deixat a la porta de casa. Com es fa això de deixar una compercera a la porta? Bueno, no et presentes i la pobra noia es queda allà amb el regal a la porta. I tu a saltar. No, ell a dormir. Home, hi ha hagut un dia abans. I encara hi ha algú que vol anar a la comparsa amb tu? Sí, sí. És un símbol. És un símbol que encara té que arribar. Jo veig que és que... Comparceres del risc. És que fins que no apareix no saben si... És com una mena d'esport de risc. No, he fet coses... Bueno, és... Curioses. No, per què hem d'entrar en detall? No cal entrar en detall. No, si anaves a entrar-hi tu, i ara ens has deixat tots aquí... A veure, doncs això, adormir-me... Jo va haver-hi un moment en què vaig dir no tornaré a anar mai més a la primera part. I ara, sincerament, hi podria anar, perquè el dissabte de Carnaval surto molt divendres, però bueno, dissabte és un... Ara no hi pot anar per edat. Bueno, no, sí, exacte. Ara té el temps, es lleva d'hora, per la gent gran. No s'aguanta. Però, a veure... Ara no estarà bé el que diré, però a mi la comparsa m'agrada, però no m'agrada tant. És a dir, m'agrada, però no m'agrada passar-me 5 hores fotent bots pel carrer i a les 9 del matí, que se salta molt. Com si no hubiera mañana. Exacte. Però escolta, per la teva generació encara veu arreplegar anar a esmorzar a la pobra... la pobra gent que s'esforçava molt del carrer Bailén,
que no sé si recordeu, bueno, que el carrer Bailén ara s'ha centrat, diguéssim. Sí, però el carrer Bailén abans estava a Cubelles. I estàvem molt contents que hi anéssim. I allò a les 9 del matí, tots allà, eh? Estàvem molt contents que hi anéssim, la d'això. Enfilant carrer de l'aigua, s'acabaven els blocs. I vinga, els descampats. Una vegada vam anar a Sitges i tot, ara no em facis dir quina vegada. Vam pujar el tren, vam baixar, vam fer un pas per allà a l'estació, vam tornar a pujar i vam tornar a la Vilanova. O sigui, hem fet de tot. No, no. Hem fet de tot. Déu-n'hi-do. No entrem en detalls de comparseres ni res, perquè, home, a veure, no, jo tinc una molt mala reputació, però no cal tenir-la pitjor. No, no, no? I a més a més, Jordi, no, si te l'has guanyat tu, això, que la pobra comparsera tampoc no cal que l'anomenis, perquè no, la deixaries... Qual? No, no, la que vas deixar la porta esperant-te. Bueno, és que no va ser una. És que ara tindria que fer llista. No, i després perdre'm també. I et saluden i et parlen. Jo era bueno, la gran pregunta del dilluns de Carnaval d'arribar al diari. O sigui, frisava a partir de les 6 de la tarda del dia de Carnaval, si no l'havia vist, si, segons l'estat que el veia, podia preguntar o no. Eulàlia, que estem en directe, no, què pensarà la gent? Home, no, home, amb estat de dolor de peus i tot això, d'haver saltat. I, però era, bé, què aquest any? Què has fet aquest any? Quina n'has fet? O sigui, fem el Guinness, sí, no, una, la més sonada va ser una... que vam quedar a primera part, evidentment no m'hi vaig presentar, llavors vinc a trucar, no hi havia manera, jo dormint com un sabatot, ni telèfonos, ni hòsties. Algú diu que van arribar a trucar el tim a la porta, jo no me'n recordo de res, dormint. I llavors, bueno, buscant a la gent, sabia on havíem d'anar a esmorzar, i també vaig arribar tard. Però resulta que, per l'atzar, perquè estem parlant d'èpoques que no hi havia ni telèfons mòbils ni res de res, vaig trobar la bandera. Oh, quina alegria, no sé què, allò, el típic, ah, no sé què, mal que no sé. Total, que faig una passadeta i no sé què, i em perdo. Em perdo. I, no sé, també per les casualitats, anem a entrar a la plaça de la Vila, que jo no sabia ni per on s'entrava la plaça de la Vila, em trobo altra vegada la bandera. I allà també, evidentment, em vaig tornar a perdre. O sigui, una desgràcia absoluta. Però escolta, vas trobar la bandera amb la comparsera? O la no, si la comparsera, a més, la comparsera molt hàbilment va anar a saltar amb altra gent i ja està. I va dir, i no, ja apareixerà. I ja està. Sí, sí. Bueno, per això dic que no entrem en detalls. No, perquè... no, que serà pitjor. No, no, però de totes maneres t'hi has posat tu de peus a la galleta. Sí, i després també un altre any. Veus? No entrem en detalls, no entrem en detalls però me'n recordo que a les 9 del matí més val no anar-hi, no? Però resulta que un dia que havíem sortit de l'arribo, aquell any del Tejero, saps aquell any del Tejero? Sí, no sé què. Bueno, i resulta que el dissabte a la nit, no sé per què, els tricornios també anaven, no? Bueno, vam anar a sortir de festa i dic, hòstia, que haig d'anar a buscar la comparsa a les 9. Diu, ah, nosaltres venim. Van venir dos companys vestits de tricorni. Que ni anava a la comparsa ni res, i que la van entrar allà amb el pare de la comparsera, que no passava ni per la porta, el tricorni anava fent cotacom, cotacom, per això, i ens va donar esmorzar... I un puro! I un puro, hòstia. Ostres. Sí, sí. Home, va pensar que amb els tricornis del puro devien funcionar molt bé. Hòstia, això és veritat, això el puro ara m'acabo en recordar. Bueno, i ens anaves a dir l'actual. No. O sigui, l'actual no, ja ho té assumit tot. És una santa. Exacte, ja ho té assumit tot. No, perquè hagi acceptat veient el teu historial, va dir tu. Bueno, no el sap. Sí. No ho sé, ah, no doncs ara potser l'hem passat. Ara ja sí, perquè... Ara ja l'hem passat. Sí, ara ja malament, ja. Doncs ja està advertida. Comparsera del Jordi Lleó, estàs a temps de repensar-t'ho i de trobar un altre comparser sota el risc de que... Que no aparegui. Que no aparegui. Sí. Que no aparegui. Hi ha una amiga meva que diu, tu ets un fraude de comparser. Dic, bueno, sí, dic, però és... jo no me n'amago. No, i que a més és que arriba un moment que dius, ara canviar? Quina mandra, oi? No, ara et faria molta mandra de deixar de ser un frau de comparsa. Bueno, però... Un té una història. Tampoc, sí que sóc... És a dir, jo ara ja dic, jo no em busqueu la primera part. Això, aquí no hi ha cap frau possible. I després, que no ho dono tot, però, bueno, jo m'ho passo molt bé. Un poc que vaig a la comparsa, m'ho passo molt bé. Cap aquí, cap allà, home, cantant, Jordi. Pas doble, passades, sí, sí. Passades... També una cosa jo no és sé veritat, per què fan 3.000 passades, però bueno, vinga. Clar, passades amb la colleja pertinent, perquè clar, jo passo clar, i tothom clar, em va passant clar, teu és... això, saps? Vull dir... És cridaner. Saps? De tota manera, clar, vas a la segona part i si ets de les banderes que entren a 2:15,
se t'acaba ràpid. És normal que ho donguis tot, perquè la teva comparsa amb una horeta escassa la solució. Bueno, ja en tinc prou, Sí. Però tu entres a les últimes. Escolteu, ja acabarem de carnaval. Com pinta aquest any? Com el veieu, el carnaval, aquest any? La gent té ganes. Home, després de dos anys... L'any passat bastant bé, no? Ara que dèieu això de les cues, perdona, vaig veure un vídeo, em sembla que dels dansaires. Una cua que arribava al seguro, Sí, ho tenien tot venut. Tots. És brutal. Jo tinc un nebot que busco una americana de l'agrupació i s'està tornant boig perquè no en troba enlloc. Déu-n'hi-do. Sí, la gent té ganes. En canvi, veus, ahir també una altra persona, una tercera persona, em deia que al Pòsit hi segueixen havent moltes places lliures. Bueno, suposo que les que s'han arribat a bifurcar tant, n'hi han tantes, de petites, que a més és que treus la llista, s'obren inscripcions, bar, Pepe, bar, Pepe, bar, Pepe. Dius, escolta, no hi ha ningú que estigui en un lloc que no sigui un bar? No, les respostes no queden. Clar, el Foment, l'any passat, van sortir 6 parelles, i soc hasta potser generosa. A la Talaia en devien sortir 12. Bueno, perquè les històriques han anat perdent força. Aquestes històriques han anat perdent força, és allà on queda lloc, però la gent s'ha anat fent moltes altres microsocietats, fonamentalment per sortir a la comparsa. Clar, però això ha fet un problema molt gran, que aquestes microsocietats no et costa 35 euros, te n'ha de costar 45 o 55, perquè s'ha de pagar una xaranga, que jo suposo que aquest any les xarangues tirant a lo baix estan a 1.400 euros. Ui. I t'envien 7 persones, sí. 7. Sí. Clar, si no crec jo que siguin més barates d'això, que no? Jo crec que sí. Crec que algunes sí que són més barates, però bueno, jo suposo... Però bueno, de 1.000 euros segur que no et baixen, Ah, depèn de la quantitat de gent que portis, si no acabes pagant a xaranga històries, Sí. Bueno, no ho sé, suposo que també va relacionat amb la qualitat, no? No ho sé. És que sí, la gran història... La xaranca sempre me l'he trobat allà. Sí, no, i no en sap més. No t'has preocupat mai d'on te venia? No. La gran història no, pensa que clar, amb una trajectòria mig centenària de comparses, no? Perquè, clar, és així, jo vaig començar anant amb banda de músics a la comparsa, anàvem amb banda de músics, com la xaranga va ser bastant després. Sí. La xaranga jo recordo que es va escampar, devia ser els 90, no? 96 almenys, Es va començar a escampar, llavors ja llargs, es va veure doncs, que era molt més econòmic, que era molt més àgil, que era... A més va arribar la idea aquella, a la meva època de carnaval, de jove, ara segueix sent època de carnaval però menys jove, la gran competència era qui tenia la banda que tocava millor. O sigui, es valorava moltíssim la bona música que feien aquella gent. Entre altres coses perquè el pas doble que diu el Jordi era molt habitual que es anés parant a places i placetes, fer un pas doble, fer un focs, anar fent molts ballables i això una xaranga no t'ho fa. Un bon dia es va imposar aquesta idea, les xarangues i sobretot del País Basc i de Navarra, per què tal? Perdoneu, les xarangues fan soroll, molt soroll. Aviam, no són una banda. Tots hem viscut arribar a xarangues al dematí i tindre'ls-hi que canturrear o tatarear, no sé ara mateix com es diu en català, el turuta perquè se l'aprenguessin a tocar, Sí. No, clar. Dius, clar, aviam, això ha sigut un canvi abismal. Evidentment la butxaca també hi ha influït. Sempre anem a parar, el carnaval es mora. Aviam, el carnaval es morirà econòmicament. És una festa caríssima, molt cara, i aviam, imagina't, una família de 4... Sí, clar, des d'aquesta perspectiva... Té dos canalles, encara que, o sigui, paguen una inscripció, meitat cadun, la inscripció dels pares, els carmels, els dinars, clar, la disfressa de les criatures per anar al caramel... El mentón. El mentón, si el tens o no el tens, vull dir... Les botigues aquestes de... Bazar. Ja de no bazar, sí. Ja bazar, no anava a dir no. De bazar, que... Però és que ara ja... No, ara ja venen mentons. Jo l'altre dia em vaig quedar molt sorpresa, perquè ja venen mentons que ja venen dintre d'una caixa. O sigui, hem pujat al nivell. Abans venien aquells, així, a piles, que eren els que es penjaven als balcons, no? Sí. No, ara ja venen amb una caixeta, o sigui, ara ja hem pujat de categoria. I en veus molts d'aquests, als bars, Veus molts de mentons. Bueno, perquè, clar, portar el mentó bo
El dia de les comparses també és complicat. Però és que també hi ha una altra cosa, quan s'acaben els mentons bons? O sigui, jo, per exemple, no sóc de Vilanova, jo ja he tingut un menton de la meva mare normal. Jo ja no he tingut un menton centenari. La meva filla acabarà tenint uns mentons centenaris per raó d'anys. Perquè va passant. Hauran passat 100 anys. Però vull dir, clar, jo ja no he tingut aquells mentons tan senyorials. O sigui que potser he tingut un menton més bonic per anar al ball de mentons, etc. Però per anar a la comparsa anaves molt més de trapillo. No arribàvem als bazars, però... Però clar, ara n'hi ha molts a bazar. Però és que clar, tot això també, què ha anat passant? Pues, bueno, que la gent tampoc a casa seva igual no va tenint mentons, la ciutat s'ha fet molt gran de gent que pot ser que avui vagi a la comparsa, però que no tingui cap antecedent de ningú de casa seva que hagi anat a la comparsa, i dintre d'aquest horrorós pressupost, mira, escolta, del bazar, i a més el bazar, entén-me, té una gran cosa, que si perds el menton, no passarà res. Si te'l deixes en un restaurant o en un bar, s'haurà acabat el problema. Sí. Clar, jo tinc un menton que, amb un ball de mentons, ostres, vaig a buscar el menton i no hi havia el meu menton, hi havia un altre menton. Ostres, però és que era infinitament més bo. El que t'havien deixat, que no pas el teu. I jo, cap allà al bar, miro que... No, no, espera't que se'n vagi tothom, que algú apareixerà. No va aparèixer ningú, us ho haig de dir, o sigui, el dia que facin allò de vostè que ha robat a la seva vida, un mentó. No, tampoc no va robar. Robar no, perquè me'l vaig trobar. No, però ara, després d'aquest programa, ja trucaran a la porta. Trucarà algú i dirà. Vindran amb un bazar. Que em vas deixar. Penseu que estic parlant de l'embalat de la Cor, No de la Unió, ai, del Coro, sinó perquè n'hi havia dos. Ja estem, tant la propietària del menton com jo, segurament estem molt caducades. Jo conec una persona que li va passar a la inversa que tu. Ah, doncs mira, ja ho trobes. Que no sigui... Després et diré aquí. No, ara no. I ara també hem de parlar de l'altre vessant, que és que, clar, el ball de mentons d'aquella època... Deixaves l'americana allà, posada a l'escenari, i després tornaves i dic, cony, aquesta és la meva? Hòstia, no m'entrava. Vaig anar, semblava el Cantinfles, saps el Cantinfles? Anava així. Dic, hòstia, no pot ser. I l'endemà vaig, bueno, allà a la Unió, i sí, vam fer un intercanvi. Aquell pobre de Viena, que amb les mans... Un noi que era molt veget, però clar, clar, a les 5 de la matinada, pues, fa fred i... El que convingui. I si arribes a trobar el mentó de l'Eulàlia, te l'emportes també. També se'l posa. Sí, ves que no el tingui jo a casa. Escolteu, ja que parleu de mentons i del ball de mentons, s'està perdent? Sí. El ball de mentons? Sí. Com a tal, sí. Com a ball de mentons, pocs en trobes, eh? Mentons, sí. I poca gent. No és com abans. Gent gran, però la gent jove ja no està, perquè... Bueno, hi havia hagut algun altre tipus de ball, pues la gent anava més o menys vestida, amb mentons, o més o menys arreglat, però al final acabava sent un ball amb DJs. I hi ha molts balls de mentons que hi ha, que són de gala, diguem-ne, i gent més o menys gran, i també hi ha un DJ, no? Però és que aquest ritual de no moure't de la cadira, que no anessis amb el menton, perquè si no, no ballaves, amb tot això, a tots els balls de DJs, la gent ha tingut la voluntat d'entrar amb el menton, i després allà sí que hi ha una estesa de mentons total, perquè tothom el primer que fa és treure's el menton, que verdaderament... Home, aquests mentons grans i tant això per ballar, al final acabes una mica... I se t'enganxava, no? Se t'enganxa tot arreu, t'emportes els botons de tothom, això és un clàssic. Però bueno, sí. De tota manera, aviam, jo és que sempre he defensat, vosaltres sabeu que he estat absolutament en contra, i segueixo estant, de les normatives que s'han posat a la FAC. Si ara hi hagués el Cendrós, ho tindríem que debatre una vegada més, perquè és la festa... més de cada un. Ha de ser la festa més lliure. La llibertat, ni molt menys, és el molestar ningú. Però, vale, no cal que ens enquistem. Això, com sempre. Escolteu, si no hi ha públic per com sempre, doncs no n'hi ha i no passa res. I algú pensarà una altra cosa i aquesta cosa prosperarà o no prosperarà. Ja es veurà. El temps ho dirà i anirà evolucionant pues amb el temps que anem vivint, i tampoc no, això no ens ha de ser una catàstrofe.
O sigui, al final, el nostre carnaval, si la, jo penso que l'única cosa que hem de mimar són les comparses. Hem de mimar les comparses perquè és l'únic tret diferenciador que ens permet vendre la ciutat i que tingui una visió. Tot l'altre és un carnaval absolutament interior nostre. O sigui, ve algú el dia de l'arribo i no entén res, i allò li sembla la cosa més patètica del món. Va algú, aquesta, un vidalot, que jo t'acabo de dir, les grans disfresses que s'articulaven el Jordi i el Carles, i em diuen, tu estàs tonta? Això és una gran disfressa? Sí, per nosaltres bueno, sí. Però... O sigui, a mi m'ha passat a Canyelles. Em van dir, que vindràs al nostre carnaval, que fem una disfressa? I vaig dir, no. Perdoneu, però és que és un carnaval, la disfressa és superxula, superxula, però és que és un carnaval però que jo per no anar a un carnaval de qualsevol altre lloc... Exacte, és un carnaval que jo no l'entenc, sí. I entenc molt bé que a més, el que el ve a veure no l'entengui, sempre ho he dit. El carnaval de Sitges és per veure, i el carnaval de Vilanova és per viure. No, també, és la diferència. A Sitges, i bueno, ara últimament estic més en contacte amb el Joan, no ve el cas, però conec bastant també gent de Sitges que abans, i em diuen, no, és que hi surten molt. Sí. D'altra manera, és una altra mentalitat, és una altra manera de passar-s'ho bé, no hi ha tanta sàtira, o no n'hi ha, però la gent surt. La gent surt a ballar i tal. N'hi ha tres o quatre colles que encara fan sàtira, Però a Sitges n'hi ha tres o quatre colles que fan sàtira, la resta. Però aviam, sí. Si amb ells no els hi ha sigut propi fer sàtira, sinó que el que els hi ha sigut propi ha sigut fer-se grans i disfresses, endavant les atxes. Cadascú ha de conèixer el seu carnaval i és aquell que li agrada. Per què el carnaval de Vilanova és el millor del món? És com el xató. Quin és el xató més bo? El de la mare, perquè és el que sempre has menjat a casa, és el més bo del món. Vull dir, doncs el carnaval de Vilanova, clar que és el millor del món, perquè és el nostre. Sí. I pels de Sitges serà el de Sitges. Clar, per cadascú serà el seu. Serà el d'un altre. Abans deies que hi ha moltes ganes de carnaval, hi haurà novetats, per exemple, el dia de l'art deies a l'arribo, hi haurà dos balls, una a la plaça de la Vila pel jovent i una a la plaça de les Neus per la gent més... S'han aconseguit la gent més gran. No sabem si més gran es refereixen a vosaltres o a nosaltres. Tampoc no ens portem tants, eh? No? Al final, no sé on anar jo. Exacte, tu arribaràs tard. No sabem si és... Arribarà tard. El divendres de la tarda arriba tard. O sigui, això ja seria fort, eh? De nota. Hi ha ganes aquest any, de carnaval. L'altre dia parlava amb un noi que té un restaurant i em deia que ja tenien dos torns plens, i s'estaven plantejant fer un tercer torn. De dinars. Ah. I t'estic parlant bueno. Que li cabien unes 200 persones, i era... Bueno, sí, això sí. Està molt bé, o sigui, el fet de que... Sí. És el que us deia, o sigui, el dia de la comparsa, carai, és el dia que s'ha de moure l'economia. No, es Nosaltres tenim una ciutat amb un tant per cent molt gran de serveis. Necessitem que es donguin a conèixer, o sigui, que la gent vingui a dinar a un restaurant, que es quedi sense poder anar a un restaurant i vagi a un altre, sí. I li quedi la inquietud de vindre un dia normal per conèixer aquell restaurant perquè ha llegit la carta a fora. Sí. Bueno, és important. Jo no sé pels visitants si es queden, si no es queden, no sé què, però clar, molts dels restaurants estan ocupats pels mateixos compassers. Sí, pels mateixos compassers. Això és evident. I visitants, però... no teniu la sensació que cada vegada hi ha menys visitants? Sí, pot ser. Bueno, l'any passat tampoc hi havia, no sé si aquest any hi ha grades. No hi ha grades. Bueno, no ho sé, sí, el que passa que, clar, un diumenge, amb tant de carnaval que hi ha, qui ha de venir a Vilanova, doncs, a veure per això una mica és el que us deia, o sigui, realment la ciutat, l'Ajuntament com a tal, s'hauria d'enfocar molt en el tema comparses. És a dir, o sigui, clar que hi ha d'haver la FAC, naturalment, però aquest tema comparses és tema de ciutat. O sigui, és allò que podem exportar i que, per tant, a hores d'ara hauríem d'estar tirant un anunci a totes les televisions del món d'aquestes imatges de lo que és el nostre diumenge de comparses. Clar, per crear aquesta... Perquè, com molt bé diu el Jordi, hi ha carnavals absolutament a tot arreu. Sí, Eulàlia, però sí, al final tu arrossegues més gent cap a la ciutat i després aquesta gent... No tenen un lloc on te pugui dinar, no trobaran un bar on te pugui fer el cafè. Aviam, jo no sóc suficientment entès amb la matèria, és una mica com el comerç de proximitat. Entenc que hi han d'haver tècnics de turisme amb suficient capacitat com per dir, bueno, doncs això s'han de fer uns paquets de
uns paquets turístics que es comercialitzaran d'aquesta manera i que, per tant, garantirem que aquesta gent tingui un lloc on esmorzar i un lloc on dinar. Sí, o sigui, una sèrie de coses que jo no us hi puc donar solució perquè les desconec i no voldria ara donar una solució d'aquelles que dius, mira, és inviable per tot arreu, no? Però és que hauríem de vendre-ho, perquè és amb l'única cosa que podem competir amb tots els altres carnavals, perquè carnaval n'hi ha tot arreu, comparses, no? Però tu te'n recordes que fa 15 o 20 anys, dilluns, a la premsa en paper, tots els diaris grans, la foto de les comparses hi era. Fa molts anys que això va desaparèixer. Va desaparèixer. I ningú més se n'ha recordat, bueno, aquesta setmana hi ha hagut un tall al Telenotícies Comarca, a l'agrupació, amb unes cues enormes, bueno, dient això, que la gent ja estava en llista d'espera per poder anar a l'agrupació explicant que hi havia aquesta, que hi havia la comparsa. Però, clar, explica, que està molt bé, que és la realitat, no? La dificultat d'anar a la comparsa. Bueno, doncs això ho hauríem d'acabar d'arreglar, de que algú fos capaç d'explicar que hi ha, que la comparsa és això, i que hi ha aquesta llista d'espera perquè realment és un espectacle únic, és una cosa... Escolteu, que hem de fer un petit recés, però no marxeu perquè tornem de seguida sempre amb el Carles Castro, amb l'Aurora de Sòria i amb el Jordi Lló de Carnaval i d'altres temes. Vinga, fins ara mateix. Ja tornem a estar aquí amb aquest debat que el compartim amb el director del diari Carles Castro, amb l'Eulàlia Sòria i amb en Jordi Lleó. I deixem-me anar al carnaval, si us sembla, perquè hem de parlar del pla d'especificació. Especificació o pacificació? Pacificació, pacificació. Ja s'hi heu trobat d'anar en cotxe? De... Jo m'he trobat en cotxe. I el primer dia vaig anar a peu per descobrir com havia d'arribar en cotxe, per no perdre millor d'això. Jo crec que una vegada aconseguim arreglar els quatre detalls que encara falten de senyalització d'algun carrer que encara d'allò i això, ho tindrem molt bé, estarem molt contents i estarem molt agraïts de tot això. Ara bé, jo trobo a faltar moltes coses. A mi em fa gràcia quan parlem de menys contaminació. Menys contaminació, estem parlant de la carretera general en amunt, no? I fins a Ronda Ibèrica, perquè la carretera general ara és impossible. És impossible. I a més, trobo que quants anys fa que estem parlant d'aquest pla de pacificació? On estan totes les mesures que s'havien d'haver posat ja en marxa per tal de que puguem deixar els vehicles fora? Hi ha un pàrquing previst al carrer del teu carrer, o l'est de Bones Valls, és el teu? No, el teu és... Masia en Frederic? Jo vinc al carrer Escorxador, però és l'est de Bones Valls i que Masia en Frederic. Sí. Aquell... Les herbes han tornat a créixer. Un dia el van tallar, el van deixar preparat i han tornat a créixer. Les herbes tornen a estar així. Home, si fas el tancament del centre, dona'm opcions perquè pugui circular per fora. El tema del bus. Jo fins al 28 està... No hi ha a dir, però el bus té... D'acord, escolta'm una cosa. Jo crec que si el meu vehicle ha de passar a la ITV, aquells vehicles, els busos que circulen pel centre de Vilanova, passen a la ITV perquè... me'ls trobo allà a Josepets, el fum que treuen allò, allò contamina tota la resta que hem tret. Aquell. Home, això ho hem de mirar. Que agrairem a la llarga la pacificació del centre? Sí. Que al final aprendrem com collons hem d'arribar a casa i... també. I el pàrquing. I el pàrquing. Sí, sí, feina de gatim. Però ja he descobert el camí, I està quasi millor. Veus? Però, home... Si portem tants anys i encara no tenim els deures fets, no podem començar la casa per la teulada. D'acord, és una normativa europea i tot el que tu vulguis. I hem de... Però la carretera general, ahir ens trobàvem, sortíem d'aquí i ens trobem una ambulància. Estàvem parats aquí, a la carretera general, justament aquí davant de la Guàrdia Civil, i cap allà. L'ambulància no sabia per on ficar-se.
perquè les ambulàncies també han d'anar pel centre del poble. A mi m'agrada molt que facis aquest esment, perquè això va ser, aquest va ser un dels motius de la ronda, que era horrorós, perquè no podia passar una ambulància. I a mi em va passar exactament això mateix a la carretera fa... Això que dic jo, ahir. L'ambulància no sabia per on passar, perquè en allà no hi ha l'espai. No. Perquè, a més, és que no pots ni pujar a les aceres, perquè hi ha arbres. Llavors, no pots tenir el lloc de pujar a l'acera. Horrorós. I vaig pensar, bueno, clar, la ronda era un problema, però això és un problemón. Perquè a la ronda està clar que hi ha un hospital. A més, el problema de la ronda era anar fins a la rodona, girar i et posaves al lateral, que el tenies despejat. Però aquí no tens aquesta opció. No tens aquesta opció, eh? Vull dir, jo de tota manera, considero que és un valor que a 4 mesos de les eleccions entomis això, que saps que serà una mida antipopular total, perquè la gent s'hi acostumarà. I llavors ens ho veurem, que ens agradarà molt. Sí, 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 però segur, aquest primer impacte, que aquest primer impacte durarà mes i mig, dos, mínim, quedarà, eh? Vull dir, jo penso que és de dir, ostres, nois, xapó, s'havia de fer, ho heu començat a fer, ho heu entomat. Però políticament, o sigui, electoralment, això serà una altra bassa que anirà... Sí, passarà factura, votació, però... Escolta'm, que és que dintre del pla de planificació, sense comptar el mapa aquell fantàstic, que no sé si l'heu vist, però era molt difícil d'entendre allò, eh? Ni per capes ni hòsties, allò era molt difícil d'entendre. Les fletxetes per cap aquí. Ja hi havia previstos 2 aparcaments d'assessoris d'allò. Cap ni un, de veritat. Aquest és el drama de Vilanova. Home. A on fas aparcaments? Bueno, en un principi hi havia un altre nou a la Ronda Ibèrica, a l'alçada de l'Escola de Música, una mica abans d'arribar, i l'altre que havia a l'entrada de Vilanova venint per Cubelles. Cap dels dos, eh? No, cap dels dos. A llavors... més, aquests pàrquings dissuasoris no estan prou a prop del centre. O sigui, l'altre dia un pare m'ho comentava i tenia raó. Diu, jo aparco al pàrquing de l'hospital, no de dintre de l'hospital, sinó el que hi ha al davant. No? Diu, i, bueno, clar, diu, baixar és molt fàcil. Diu, jo tinc un nen de 4 anys. Diu, i baixar és molt fàcil. Diu, però un cop has fet la volta, has comprat, has tingut aquella criatura jugant a la plaça de la Vila, diu, pujar no, eh? Diu, perquè aquell nen no l'arrossegues per tornar a anar al pàrquing i et dones compte de la verdadera distància que hi ha entre el centre fins on està el pàrquing. Clar, quan vas de baixada i arribes en fresco, tot és fàcil, però no hi ha pàrquings al centre dissuasoris. Però tampoc no hi ha un espai com per poder fer un aparcament al centre. No, a més Vilanova no té terreny. A més, una altra cosa que jo ja he posat sobre la taula a 2 programes del matí. El carai dels pàrquings. O sigui, és normal que el pàrquing de Peixateria, que el pàrquing de Charlie Rivel i de Plaça Casernes, quan passes de 3 hores et cobri 7 euros i et digui que et quedis 24 hores al pàrquing, dius, escolti, per què creu que he aparcat al pàrquing? O sigui, vostè creu que em puc quedar 24 hores al pàrquing? Si jo m'hagués de quedar 24 hores al pàrquing, tindria un pàrquing. Ja m'hauria buscat un pàrquing. Aquests pàrquings són pàrquings de rotació. O sigui, a més, és que el que vostè té que fer és cobrar-los i a un preu molt assequible, perquè d'aquesta manera la gent vindrà a comprar al centre perquè no li serà un cost gran aparcar en un pàrquing. Si tu saps que pots aparcar a un preu raonable 5 hores, no 3, i quedar-te en 24, al pàrquing de Peixateria o de Plaça de Casernes, no donaràs voltes a no sé on. Te n'aniràs a aquest pàrquing i diràs, bueno, vaig a comprar això i sé que em costarà 2 euros al pàrquing. Vale. O sigui, tu fins a 3 hores pagues 3 per hores. El que pertoca, i a partir d'aquí... I a partir de 3 hores i un minut el pots deixar 24 hores. 24 hores. Si tu pagues 7 euros per 24 hores. Llavors jo vaig trucar i vaig dir, escolti, han passat 10 minuts de 3 hores. Jo és que acabo d'acabar les compres. I ara què? Li passo el tíquet i llavors vostè des de la màquina em veu el minutatge i diu, no. I textualment em va contestar, deixi el cotxe 24 hores. Dic, ah, clar. Dic, però és que sap què passa? Que ara pujar amb autobús a Canyelles, baixar demà al dematí amb autobús a buscar el cotxe, no m'acaba d'anar bé del tot, diguéssim. Dius, aviam, què m'està dient? Però, a més, Eulàlia, sabent de sobres com sabem que aquesta ciutat hi ha molta gent que treballa fora de la ciutat i que s'ha de moure en vehicle per arribar al transport públic
cutre i salsitxero que tenim. Que no volem ser un pol d'atracció econòmic. Tant liu amb el centre, les botigues del centre. Comencem per facilitar que la gent aparqui pagant, però amb uns preus. No, ara les botigues tornaran a tenir uns tíquets que te'ls donaran si fas una compra, si tal. No, escolta, això és molt difícil de tindre o de fer-ho. Passarà com al mercat. Al mercat, al final, compraves lo assignat, però aquells tíquets s'acabaven repartint d'altres maneres, deixem-ho així. Sí. Vale? Dius, no, escolti, ha de ser una mida per tothom. Que tothom tingui pàrquings al centre, suficientment baratos, com perquè això no els hi sigui un escoll d'anar i aparcar-se en un pàrquing. No, no sé si els pàrquings, els municipals, em refereixo, si tenen una cap... si estan plens o... Jo alguna vegada m'he trobat el de Casernes. La plaça Peixateria, segur. Però plaça Peixateria és molt el segon pis, el segon pis no, eh? Aviam, no sé, un dissabte a la tarda no t'ho sé dir, eh? Sí, que passa que també s'havia parlat, i no sé com està, que allà a la zona del... a la zona de, allà al carrer Santana i tot això, hi havia d'haver-hi un altre aparcament, i també per allà al carrer Ametller, si no recordo malament, també hi havia previst algun... Ametller Cabanyes, hi ha, bueno, hi ha aquella casa que té aquell terreny tan enorme i grandiós. Un tema d'aparcament. A veure, es poden fer cosetes, però, clar, pensar en grans pàrquings al centre, jo crec que ens podem anar oblidant. Sí, sí, no, no, no és possible. Hi havia hagut una antiga idea remota, que crec que deu estar en algun calaix d'algun lloc, que era que el dia que se soterrés la via del tren, perquè recordareu el tren orbital, etcètera, etcètera, llavors dir, bueno, què farem d'aquesta, això? Llavors, clar, això era com una via, com un espai verge, no? Que allò sí que podia fer... Vilafranca ho ha fet així. Ubicar-se... Bueno, i la part de la superfície, bueno, clar, algú dirà, pues, dediquem-ho a jardins. Home, ja que hi ha això, doncs sí. Fer una bona... Un bon aparcament. No aparcament, o una bona travessia. Ja, no? Jordi, perquè, sí. Perquè tu mateix, bueno, perquè, clar, tu mateix ho has dit abans. És que, clar, la carretera transversal, diem-ho, que té, per no dir-li els mil noms que té, ara mateix deu estar supersaturada. Saturada. I a part pels plataners que hi ha, doncs la feina que hi ha per fer habilitar un altre carril. No? Però és que un altre tema és l'aparcament de l'estació. Tu a l'aparcament de l'estació no t'hi pots aparcar. Has de treure. Tens el mensual, si tens el ballet mensual, llavors tens amb un pàrquing d'un preu molt reduït. Aquell pàrquing no sé si està ple o no està ple. El cap de setmana segur que no ho està. No, el cap de setmana segur que no ho està, però està allà immobilitzat. No? Dius, bueno, tenim una sèrie de places que no les podem utilitzar. El pàrquing d'aquí de Neàpolis, és privat aquest pàrquing? És públic. És públic. Però ningú sap. Aquest pàrquing no ho sap ningú que és públic. Sí, sí. No tindrà tantes places, no sé quantes places té, eh? No, bueno, no en tindré, però és igual, ni que en tingui 5. Tothom aparca aquí al pàrquing del supermercat. Del Sabeco. Sí, de l'antic Sabeco. Si li diu Sabeco ja està bé. Sí. Ens va quedar amb el Sabeco. A veure, jo... a veure, que alguna cosa s'ha de fer o s'havia de fer o... Jo crec que ja fem tard en les mesures que s'havien de prendre, perquè Vilanova està al llindar de 70.000 habitants, o que hi anem fa molt de temps, no? I que el centre sempre serà el centre i no creixerà més i que s'ha d'habilitar d'alguna manera. Com molt bé dieu, jo crec que el que ha faltat amb aquest pla és tot el tema dels complements, és a dir, els aparcaments, el tema del transport, el tema de resoldre les hores punta, el tema de determinats carrils bici que jo crec que ja haurien d'estar en funcionament i no estan, en fi, tot una sèrie de coses. Recordem també que de plans de mobilitat n'hi han hagut 3, 4, 5 en els darrers 15 anys. I aquest és possiblement el que finalment... Aquest és el del 2018. Sí, i s'ha tirat pel dret, sí. Bueno, però el 2018 vam trigar 8 anys en què es fes. Però aquest que s'aplica ara aprovat des del 2018. Bueno, sí. Bueno, doncs per això, des del 2018 fins al 2023 que estem, hi ha hagut temps de planificar els extres que necessitàvem per poder tindre la ciutat pacificada. A més, és veritat, el tema de la bici, segurament els que aneu amb bici, tu, Jordi, que vas amb bici, ho tindràs molt més fàcil, tot el que tu vulguis. Però recordem que una bici, amb un aparcament de bicis, quan arribes, o no tens el seient, o no t'empres les rodes, o tot això. Vull dir,
Clar, sí, és que al final... Jo, de tota bueno. manera, d'aquest pla, hi ha una altra cosa que em pregunto des del primer dia, que vaig llegir, que era, que era el pla del 2018. Com molt bé dius tu, estem al 2023. Per tant, quines adaptacions, quines actualitzacions s'han fet en aquest pla per actualitzar-lo el 2023? No, el 2025. O sigui, clar, vam fer un pla el 2018 amb una població, amb, una, amb uns serveis, amb tota una sèrie de coses. Bueno. No sé si s'han fet, perquè està molt bé agafar aquest pla, però la societat no és la mateixa, eh? No, i la ciutat no, som... no és la mateixa. Hi ha un barri nou que a mi em va sorprendre molt l'altre dia, que és la Carrerada. No sé si heu passat per la Carrerada. No tinc ni idea d'on està. La part de dalt del tennis. Ah, vale. Allà han començat a fer edificis. Sí, del tennis cap al fons, al fons de Somella. Correcte. Sí, sí, fins, han fet edificis però de 3 o 4 pisos. Sí, sí, però molts edificis, sí, sí. Bueno. Estem parlant d'uns veïns nous que han vingut a viure a Vilanova i que segurament hauran de vindre a comprar al centre. Sí. No, no, segurament bueno, no. I després segur. Hi ha un altre que també és, que és bastant més cèntric, que és el Pirelli l'Eixample Mar. L'Eixample de Mar, sí. Exacte. Clar, com trauràs... I d'aquell pàrquing que... què se n'ha fet? S'hi aparca? No s'hi aparca? Sí, sí, s'hi aparca. Sí, sí, s'aparca. Perquè clar, allò sempre és com un pàrquing fantasma. A veure, allà, aviam, la cosa, d'aquelles, de la torre que s'està construint ara, baixant de la Rambla de Sant Mar, n'hi van 3 més. De 11 pisos, no, dues d'11 pisos i les altres de 8 pisos. Multipliqueu per no sé quant. Per tot el que sigui. Clar, cotxes, mobilitat, la façana marítima que ja està com està, el passeig marítim, que no es toca, aquell passeig marítim de l'any 30, que no es toca ni a tiros, val? El tema de que si obrim l'Hortoll. L'Hortoll o no obrim l'Hortoll, bueno, una sèrie de coses. Tornant també al tema d'ara, bueno, veient les crítiques que hi ha hagut molta gent que ha manifestat, jo crec que en part tenen raó, és que no s'acaba d'entendre que per més que sigui una imposició europea aquest pla de mobilitat, la ciutat no estigui ben mantinguda a nivell d'arranjament de carrers, el de tema brossa. De la recollida d'escombraries, etc. Han comprat 140 contenidors nous, no? Bueno, sí, però vull dir... No, la ciutat està en un estat de deixadesa, general, o sigui, ara no anem a buscar ja punts concrets, estratosfèric. O sigui, aviam, amb els contenedors sempre estan sobrepassats, la gent és, a part de l'incivisme dels contenedors, la gent té incivisme en tot. Jo, vosaltres sabeu que jo baixo per l'Avinguda Vilafranca per anar a l'escola, a la Ginesta, m'emprenya molt, molt. Tindre que girar a la dreta, fer aquella rotonda enorme, tornar a girar, tornar a pujar per arribar a la porta de l'escola. Però jo cada dia ho faig. Cada dia, quan jo passo, cada dia és estrany el dia que no hi ha un cotxe, que se salta un prohibit, només autobús, i tira recte avall. Llavors dius, escolteu, aviam. Sí, sí. Eulàlia, te'n recordes? Posem-nos a tots una mica Eulàlia... les piles i l'Ajuntament té l'obligació de netejar, d'il·luminar. O sigui, un altre problema del que crec jo que se'n parla poc, perquè la brossa s'emporta la palma, és la falta de llum als carrers. O sigui, i al final et quedes bocabadat. El carrer on viu el meu fill era un carrer completament fosc, molt fosc. Arribo fa molt pocs dies i dic, uala, què ha passat? Si això s'ha convertit en Hollywood? I li dic al meu fill, escolta, què ha passat? Us han canviat totes les llums. Diu, no, mare, molt més fàcil. Diu, jo també em vaig quedar bocabadat. Diu, han tret la tulipa que tenia la lampa. Que estava... O sigui, clar, la tulipa que tenia portava moltíssims anys i estava absolutament ratllada, bruta, lògic. I no deixava passar. Dius, a lo millor al final hi ha carrers que resolen d'una manera estabarateta. Hi ha una altra cosa que jo no sé per què no s'aplica més, no ho sé, però l'altre dia, i ara diré on te vas a comparar Cadaqués amb Vilanova, però vaig estar a Cadaqués i vam fer un tomb per la nit. I la part més antiga, més clàssica, estaven els carrers pràcticament fos. Però anaves acostant als carrers, anaven encenent. Hi ha uns sensors de moviment, Molt bé. I això jo ho vaig trobar molt encertat. Sí. I clar, aprofitar aquesta tecnologia també estaria bé, sí. No ho sé. Sí. No, home, bueno. Evidentment a la Rambla no cal. No, home, però una sèrie de carrers que tenen poc trànsit i que dius, està molt bé que quan passa una persona s'il·lumini bé, però després no cal gastar llum. Bueno, és que és... El gasto de llum seria per tindre un altre debat ampli. Jo cada vegada que passo per davant de l'estadi i veig tanta llum oberta, penso, home,
A vegades miro l'hora, hi ha vegades que hi ha passat quasi a les 12 de la nit, dius, no crec que hi hagi ningú entrenant que necessiti tot a les 9. Entrenen fins tard, segurament fins a les 12 de la nit. A les 11. No. Però dius, aviam, hem de racionalitzar la llum també, en general. Això també és una pacificació, lumínica en aquest cas, no? Però és que clar... Sí, però tornant a el que tu has dit abans de l'Avinguda de Vilafranca, sembla que les coses les anem fent a posteriori, no? Sí. Recordeu, obrim un centre comercial que s'anuncia un any abans, i arreglarem l'Avinguda de Vilafranca perquè... No. Has vist fer alguna cosa? No. O sigui, és horrorós... Allò fa un mes i mig o dos que està obert, ja. És horrorós per lo perillosíssim que arriba a ser el pont que travessa per sobre, que creua la variant. Allò és negre nit. Hi ha un pàrquing davant, per tant la gent travessa d'aquell pàrquing en allà, i més si ha sumat tota la gent que finalment del barri del Tacó ha aconseguit tenir un supermercat i que va amb el seu carret venint del supermercat. Tu puges amb el cotxe, com anem vestits a l'hivern? Negres. Foscos. No veus a les persones. I l'altre punt negre, valgui la redundància del negre, és la pujada del carrer que surt de l'hospital, de la Ronda, que puja cap al camí de la Masia Cabanyes. Allà no hi havia cap cotxe aparcat, ni un. Perquè jo sempre feia aquell gir per anar a agafar la Ronda a nivell de l'hospital. Això s'ha acabat. Des que van treure les places d'aparcament de la Ronda, allà els cotxes arriben aparcats fins a la cantonada de la Cuca. Allà s'ha creat un trànsit de persones que van o venen perquè han deixat el cotxe o el van a recollir. No hi ha ni una llum. No hi ha Tornes voreres. A estar el mateix. No hi ha voreres. El primer tros. La gent va caminant per el costat del cotxe, per la banda que passen els cotxes, doble direcció, cotxe aparcat a banda i banda, i no veus res. Dius, a veure, escolteu, és que hi ha coses que s'han de fer abans. Lo del centre comercial, o el parc comercial, clama al cel, hem estat un any parlant d'això. No pot ser que aquell pont estigui negre i fosc. O sigui, hauria d'estar il·luminat ja fa un any, que ja ho sabeu. Que, sí, sí, que des del moment que comencen les obres. Escolteu, que ens queden res, 5 minutets. Hi ha dos temes que vull també... Voleu parlar de la nova prefectura de policia? Us agrada la ubicació que li han donat? Home, no ens agrada, a mi particularment, no m'agrada que la ciutat s'endeutin 6 milions d'euros al lloc... 6 milions pressupostats, que sabem com funcionen les obres... Pressupostats. La ciutat té moltes necessitats. Trobo que el lloc és absolutament desafortunat perquè allò de la policia de proximitat, doncs, potser no serà. I llavors això m'ha generat una altra preocupació. He pensat, part dels 6 milions d'euros, que poden ser 7, haurem d'habilitar una oficina pel ciutadà al centre perquè el ciutadà pugui accedir a peu a tots els serveis de la policia local que pugui necessitar, perquè allà no hi anirem, a peu. Dius, bueno, més que generarem més dinerets, haurem de buscar un nou lloc, etcètera, etcètera, etcètera. Que tu em diguis, allà van els bombers, t'ho trobaré molt bé. Allà va el dipòsit dels cotxes, t'ho trobaré molt bé, perquè et diré, escolta, mira, si se t'ha endut el cotxe a la grua, pues, t'hauràs d'espavilar, se te l'emporta a Barcelona i te l'envia on sigui, no? Els bombers estan en un lloc privilegiat per sortir de la ciutat, per sortir ràpid cap allà on hagin d'anar de la ciutat, però la prefectura, jo ho trobo horrorós. I això no treu que la prefectura actual està... Una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. I potser traient el dipòsit de darrere, fent-hi un altre tipus de construcció darrere en aquell terreny, doncs potser ho hauríem solucionat i tampoc ens hauria costat 6 milions d'euros. Jo crec que no, per això et dic, perquè l'espai el tenen. Tu fas a sota un bon pàrquing perquè puguin estar els seus vehicles. Clar, totes les coses que hagis de fer. És que estem parlant de molts diners. Estem parlant de molts diners i a més en un lloc molt lluny. O sigui, vamos, que travesses el carrer i estàs a les Roquetes, estàs a Sant Pere de Ribes. Sí. És que... bueno, no, home, o sigui, les Roquetes té una prefectura 700 metres i els vilanovins 1,5 km. Sí, que passa que Vilanova, recordem que s'està fent gran i jo potser és dona de si, com per tenir una prefectura amb el lloc estratègic per sortir, per entrar i tot el que els hi faci falta, però potser també
i tu deies gastar-se més diners, però potser també faria falta un ofici en el centre. És que farà falta. És que farà falta. Això està clar, perquè a veure, una ciutat de 70.000 habitants amb una prefectura, com molt bé dius, no tothom pot anar-hi allà a peu, doncs no ho sé. Però és que són mil coses. Jo crec que el centre, si no la plaça La Vila, que ja hi havia sigut. Sí. No, clar, perquè ara quan trobem unes claus a terra, què farem? Les anirem a portar a la plaça de La Vila, de l'Ajuntament? La carpeta moderna. Les anirem a portar a la carpeta, perquè clar... Sí, sí, a l'UAC. No, home, clar, és que dius, allà no me n'aniré, eh? No, no, no. Com això, des d'aquest servei, des d'això que és una tontada, a mil coses, que sembla que no, però que pots tindre que gestionar, o voler anar a preguntar, o voler saber què faràs. Escolteu, que ens queda un minutet per acabar, i li volia preguntar directament amb el Jordi pel tema d'aquesta Festa del Mar de Catalunya, que se celebrarà a Calafell, però que es presenta aquí a Vilanova el dia 13. Es presenta aquí a Vilanova perquè això és l'entitat Vela Llatina de Calafell. Aquesta festa arriba a la 6a edició enguany. És una festa que vol aplega tot el que són embarcacions més tradicionals. Els dies, el primer cap de setmana de juny, si no vaig errat, hi haurà a Calafell prop de 200 embarcacions i un programa extensíssim amb moltes exposicions i moltes coses a fer. I llavors el que estan buscant és una mica de complicitat amb determinats municipis costaners. Com que Vilanova, en principi amb el Club Nàutic, però precisament arran d'aquesta presentació, doncs es buscarà algun tipus de complicitat més. Llavors allà estan convidades entitats, organismes, no només de la façana marítima, però qualsevol particular que hi vulgui, doncs sabrà de primera mà que és aquesta festa, que jo crec que és bastant vistosa. Ara no em feu dir exactament embarcacions d'aquestes clàssiques, però n'hi ha algunes de molt potents i molt vistoses. A més, es farà un trajecte amb unes golondrines que es podran veure aquests vaixells des del port de Coma-ruga fins al de Calafell. A veure, és una festa que no es fa aquí, però és molt a prop i jo crec que està vistosa. Aviam si algú s'anima aquí a Vilanova i l'organitza també d'aquí. Sí, perquè s'itineran aquesta festa, no? És que s'itineran, sonava d'altres anys d'haver-la vist en algun altre lloc. Bueno, doncs ja està, que ja hem acabat. Ara no ens veurem fins després de Carnaval, el que sí m'agradaria que el que després de Carnaval el Jordi t'expliqui què ha fet aquest any. Sí, i aviam si la comparsera ha tingut l'oportunitat d'anar... Estic en baixa forma. Ara ets una persona sèria, t'has fet gran. Per això té el dubte de saber quin ball té que anar. No sap si ha d'anar al de la plaça de la Vila o de la plaça de les Neus. No, jo em sembla que no acabaré anant en cap, perquè, a veure, el dia de l'arribo ha guanyat en... no només amb el seguici, sinó que hi ha un ambientasso al carrer, que allà on te vagis t'ho passaràs. Jo crec que animo la gent a sortir. Ja que el dissabte és un espai verge, no?, que també et podria donar per fer coses. I alguna sorpresa hi haurà. Aquí lo dejo. Hasta aquí. Sí. Bueno, però vull dir que és un espai... Comparseres, no busqueu el Jordi diumenge al dematí. La segona part o quasi la segona part. No, estem parlant de mitja tarda. De coses d'altes hores. D'alta tensió. Bueno, doncs ens veurem el divendres després de Carnaval, el 25 o el 24, sí. O no? El 26. Sí. El 19 és les comparses. Sí. Estarem a 3 mesos de les eleccions. Mira, també aprofitarem per poder-ne parlar. Sí, s'hauran escalfat motors ràpid. I després de Carnaval em sembla que tothom hi ha posat la carn a la graella per començar aquesta cursa electoral. Carles, si és que no l'han posat ja, eh? Ja. Carles Castro, Eulàlia Sòria, Jordi Lló, moltes gràcies. Que vagi molt bé el Carnaval i empapeu-se'n bé perquè en parlarem quan hagi passat, eh? Amb el Vicenç Morando, que avui ens ha fet el salt, que no ens ha pogut acompanyar, però també el tindrem perquè ens parli del Carnaval de Sitges. I a tots vostès, gràcies per seguir-nos una setmana més i fins d'aquí 7 dies. Adéu-siau.